Després d'uns quants anys donant classes particulars de música a casa seva i de treballar al CEIP Empúries com a professora de música, la Carme Almirall accepta la proposta de l'Ajuntament de l'Escala de crear una escola municipal de música que s'ubicarà a la Casa del Gavià. Des d'aquells inicis, l'escola adopta el nom d'aquesta emblemàtica casa, construïda l'any 1945 per Joaquim Folch i Torres, arran de la platja de les Barques. Som al curs 89-90 i aquell desembre l'Escola Municipal de Música El Gavià ofereix el seu primer concert de Nadal presentant les figures del Pessebre, del mestre Joan Llongueres. A final d'aquell mateix curs, l'escola presenta el seu primer conjunt instrumental estable, format per un grup d'alumnes, adults i professors. És el Buit de Bec, un doble quartet de flautes de bec que en ocasions fa ús també del cant. L'any 1995, l'escola inicia una de les activitats que a partir d'aleshores realitzarà amb una certa assiduïtat. Les sortides a centres musicals de Barcelona o Girona, a les que hi són convidats pares i mares dels alumnes i adults interessats en un millor coneixement de les realitats musicals del nostre país. El destí d'aquella primera sortida va ser el Palau de la Música Catalana. Més endavant, el Gran Teatre del Liceu de Barcelona seria l'objecte de la segona sortida cultural de l'escola. L'any 1998 la nostra escola inicia una nova línia d'activitats que haurà de ser molt fecunda. La participació dels alumnes en esdeveniments organitzats per entitats pedagògiques nacionals o europees que propiciaran intercanvis amb escoles i estudiants de música d'altres indrets. Aquell any participem al 5è Festival de Joves Europeus i acollim per uns dies una orquestra de guitarres procedent d'Hongria. L'any 1999 celebrem el 10è aniversari del naixement de l'escola amb la presentació de la cantata La Barca de Plata, composta expressament per a l'ocasió pel músic escalenc Lluís Albert i la poetessa figuerenca Maria Àngels Gardella. Acompanyats d'un petit grup de pares i professors de l'escola, una dotzena d'alumnes viatgen al mes de maig del 2000 a Noruega per participar al 6è Festival de Joves Europeus. Durant una setmana conviuen i intercanvien experiències musicals amb escolars del poble d'Åsen i amb d'altres de tota Europa a la ciutat de Trondheim. Aquell mateix any, l'escola organitza una segona sortida cultural al Liceu de Barcelona.
Anirem al poble d'Ossen, que és el primer poble on s'acullen. És un poblet petit de 1.200 habitants i allà estarem fins al dimecres. I allà estarem repartits en famílies i farem un parell de concerts, anirem a una escola que farem un treball d'intercanvis culturals. Trobar-hi com aquests viatges així molta gent, doncs fer molts amics i la veritat, doncs passar-s'ho d'allò més bé i fer el que s'hi ha d'anar a fer, no? Nosaltres anem a fer-hi 5 concerts, que esperem que tots vagin molt bé. Al curs 2000-2001 es realitzen els primers intercanvis amb altres escoles de música, com l'Escola Municipal de Música de Cervera, l'Escola de Música Massafreds de Mataró i l'Escola Municipal de Música de Xàbia, al País Valencià. A final de curs, els alumnes ofereixen un concert amb el títol Història de la música en 35 notícies, interpretant músiques de totes les èpoques seguint un guió simuladament radiofònic. Aquell mateix curs 2000-2001, el Cor Indica, formació coral per adults, inicia els seus assajos i dona el seu primer concert. També s'estrena el grup de guitarres Cor de Càmera. Fruit de la coneixença feta a Noruega amb l'Escola de Música de Sant Joan de Vilatorrada, l'any 2002 iniciem l'intercanvi que ens portarà a fer 2 trobades de cap de setmana a les respectives poblacions. Al curs 2003-2004, els més petits tanquen el curs amb la cantata d'en Patufet i celebrem el 15è aniversari amb un concert basat en les cançons més significatives treballades a la nostra escola des dels seus inicis. L'any 2005, la Coral Jove, que ja comença a tenir un cert bagatge pel que fa a desplaçaments fora de l'escala, dona un concert a Puigcerdà. Fa també una actuació al bar Medusa de l'Escala. L'escola ha crescut i la velleta Casa del Gavià ha quedat petita per encabir-hi el nombrós alumnat que hem arribat a ser, més de 200 alumnes. I l'any 2006 ens traslladem a la nova instal·lació, al segon pis de Can Maset. A final de curs presentem La Cullera Aventurera, un viatge per les cultures musicals dels 5 continents sobre un guió original de les mestres de llenguatge musical. Aquell mateix any participem a la trobada de corals infantils
per cantar El petit Mozart. El 2007, la nostra coral jove participa a la trobada de Vilopriu organitzada per l'agrupació coral de les comarques gironines. I la coral de nivell elemental participa a la trobada de corals infantils de Ripoll. Per Sant Jordi, com és habitual, col·laborem amb totes les escoles de l'Escala en el muntatge que realitzen en aquesta ocasió a l'entorn de la figura del drac. Per tancar aquell curs es prepara la cantata El Carnaval dels Animals, de Sant Cens. L'any 2008, la Coral Jove viatja a Bonn per participar al Festival Europeu de Cant Coral organitzat per Europa Cantat, Youth Chorus in Movement. Aquell curs 2008-2009, per celebrar el 20è aniversari de l'escola, la coral de nivell elemental prepara i presenta el Follet Valent. Els més petits, el Tot Sona, i s'organitza una trobada de corals juvenils gironines posant en comú un repertori de cançons pop que es treballen amb moviments corporals i un conjunt instrumental en viu. Comencen a aparèixer els primers combos de música moderna dins l'escola. Per la seva banda, el Cor Indica organitza un concert de cors d'adults junt amb el cor de l'Aula de Música Tradicional i el Cor Anselm Viola de Torroella de Montgrí, presentant el concert Terra de Vent a l'església de Sant Martí d'Empúries. Al desembre del curs 2010-2011, la Coral Jove es desplaça a Praga per participar en una trobada internacional, el Praga Advent Choral Meeting. El mateix curs fa un intercanvi amb la Coral Jove de Sant Pere Pescador i es treballa la Cantata del Poble, amb text de Miquel Martí i Pol i música de Xavier Bourrier.
Cor Indica celebra el seu 10è aniversari amb l'estrena de les cançons de l'Estrafet, una recuperació de les cançons del drama líric escrit i compost l'any 1924 pels escalencs Josep Ballesta i Pere Mercader al Museu de l'Anxova i de la Sal. El mateix any, el combo de l'escola presenta la seva formació estable Pam Tomata. L'any 2011, la Coral Jove fa un intercanvi amb la Coral Infantil Valle Hermoso, de Madrid, i l'any següent amb una de l'Escola Municipal de Música de la Seu d'Urgell. Per Sant Jordi s'estrena una cantata sobre el naixement de l'Escola de Música al Gavià, amb un guió elaborat per alumnes de nivell mitjà, evocant els inicis de l'escola i els seus primers repertoris. El 2011, el Cor Indica inicia una sèrie de trobades d'intercanvi amb el cor francès G Diví. Aquestes trobades s'aniran perllongant fins a l'any 2014, amb diverses estades a les cases dels cantaires a Castanet, Tolosenc, al Llenguadoc, i a l'Escala, respectivament. Aquell mateix 2011 ofereixen, junt amb el Cor Anselm Viola de Torroella i un grup instrumental, el concert Música Nostra a Sant Martí d'Empúries. Al curs 2012-2013, l'escola s'integra a la programació comarcal Fem Música, dissenyada com a maridatge entre música i natura per fer concerts en diferents poblacions de l'Alt Empordà. Per Nadal es presenta La Formigueta, de Josep Baucells, amb un text de Maria Martorell. El Cor Indica acaba el curs amb la visita del cor basc Be Koplatza Bezbatzu de Zumaia. I fins aquí a grans pinzellades el que han estat aquests 25 anys del Gavià a l'Escola de Música de l'Escala. 25 anys plens d'esforç i de treball constant, procurant fer viure la música i donar les eines per aprendre'n a un bon nombre de nens i nenes,
nois i noies, i també adults, que hauran tingut l'oportunitat de créixer com a persones, tots sentint ben a prop, a frec de pell i endins el cor, el goig de practicar i gaudir junt amb altres aquest art sublim que és la música. Un art que enforteix el pensament, que eleva els cors i educa els sentits. Un art que de segur fa millors els pobles. Llarga vida, doncs, al Gavià, l'Escola Municipal de Música de l'Escala.